En ball, com no podia ser d'una altra manera, ha començat a Ciutadella la Swing Xala de Menorca. Es tracta d'un cap de setmana dedicat de ple al Lindy Hop i que organitza el Jazz Obert. Hi ha més de 180 persones inscrites, principalment de Mallorca i Catalunya, però també de la resta de l'Estat, França i Canadà. Avui capvespre, la festa i el swing tornaran a omplir els carrers de Ciutadella.